a mi. Doncs nosaltres seguim endavant, 3/4 tocats de les 5 de la tarda i seguim endavant en aquest món.cat. Ja sabeu que al món.cat també tenim la mirada posada en diferents territoris de Catalunya i ara, tot i que és l'hora del cafè, mira que les festes de la Verema ens agraden. Doncs sí, ens agraden i ens han dit que hi ha una en un entorn de la comarca del Bages que és preciosa. No sé si és així o no sé si ara mateix a aquesta hora de la tarda hi ha ambient en aquesta festa de la Verema. Ens ho explicarà en Sergi Lladó, el company de Canal Taronja Central. Hola Sergi, molt bona tarda. És així, hi ha ambient? Què tal, Laura? Molt bona tarda. Sí, hi ha molt ambient a aquesta hora de la tarda. Acabem de passar aquest migdia. A més, el temps acompanya. I com veus, jo he fet feina ja durant tot el matí. He fet la verema com un bon veremador. Mira quant de raïm que he collit aquí. M'han ajudat per això, eh? M'han ajudat la Laura, l'Arnau, el Martí. Què és el que hem fet, nois? Hem collit aquest raïm i després què hem de fer? L'hem anat a aixafar amb uns pots que hi han. I hem fet mos. Hem fet mos. I després aquest mos, Laura, l'hem pogut guardar, no?, amb una ampolla. La tenim aquí, ens l'han endut i ens el podem endur a casa pels pares? Sí, oi que sí? A més de tot això, Arnau, suposo que ha estat una bona experiència, eh?, poder aprendre a aixafar aquest raïm. Tu sabies com es feia el vi? Pues el vi se feia, si no m'equivoco, en raïm. Primer es cull el raïm, el que dèiem que hem fet, es cull el raïm d'aquestes vinyes, aquí com veieu, aquí a les afores de Manresa, al l'Oller del Mas, n'hi ha moltíssimes i, a més, enguany la qualitat del vi serà bona, tot i que la verema s'hagi avançat per les altes temperatures. Laia, com ha anat la verema d'enguany? Bé, la verema per sort ha anat bé, sí que és cert, com dius, que s'ha avançat més o menys uns 15 dies vist l'any passat. A principis d'any va ploure molt, a l'estiu ha plogut molt poc, amb la qual cosa doncs, la verema s'ha avançat i és veritat que collirem potser menys quilos, segurament, però la qualitat serà molt més bona. Quan collireu, quan produireu aquí? Home, estem en una mitjana de producció sobre les 145.000 ampolles, vull dir que esperem poder mantenir aquesta producció. Déu-n'hi-do. Doncs escolta, saps què, Laia? Tens molta feina, tens moltes ampolles per omplir. Segueix fent verema, perquè aquí, a l'Oller del Mas, a les afores d'aquesta ciutat de Manresa, en aquesta festa de la verema, a més, hi ha moltes d'altres activitats. Hi ha màgia i també hi ha, com veieu, entorn natural, hi ha animals, hi ha cavalls, hi ha ponis. Alba, tenim aquests ponis que podem passejar amb ells durant tota la jornada, durant tot el cap de setmana, no? I tant, és una activitat que als nens els agrada molt, perquè en principi sempre els agraden molt els animals. Aquests ponis estan molt acostumats als nens i per tant, en un entorn així natural, és una activitat que és molt bona per gaudir-la en família. Doncs en família podem viure aquesta festa de la verema de l'Oller del Mas, que com dèiem, aquest entorn idíl·lic. Tenim Montserrat, tenim vinyes aquí durant tot el cap de setmana, màgia i un munt d'activitats. Vull entrar també a aquest mercat artesanal que també està a dins d'aquest Oller del Mas, que és un castell. I és un castell que és de moltíssimes generacions. Franc, explica'm això, de quantes generacions estem parlant? Ara mateix 36. 36, Déu-n'hi-do. I ara qui són els propietaris? Bueno, pues m'ha tocat a mi aquesta responsabilitat, ja ho veurem aviam quan durem. I què és el que heu decidit, doncs? Com aprofiteu aquest castell i aquest Oller del Mas, aquest entorn tan idíl·lic? Què és el que hi feu? Bueno, intentem donar-li el màxim de resultat, de profit possible en un entorn que, com dius, és magnífic i que creiem que tenim una responsabilitat molt gran i que crec que és important mantenir pues, l'entorn, el terra i tot en perfectes condicions per durar una generació més, si Déu vol. Doncs esperem que dureu molt i molt i per això ho podrem anar comprovant en festes de la verema, com fan a principis de setembre, dediquen tot un cap de setmana a tot aquest ventall d'activitats. Ja és la cinquena edició, esperem doncs, que funcioni molt aquest cap de setmana, que el temps acompanyi i que l'any que ve doncs, puguem tornar a fer aquesta festa de la verema i aquí a l'Omón.cat la puguem viure.